Comencem a l'experiment. L'experiment primer tenim que agafar un got que no té aigua i l'omplim a l'altre got fins al final, sempre tinguent un recipient a baix. Després, agarrem un paper, el posem damunt del got, l'aguantem un poquet i li donem la volta. I veurem que l'aigua no cau.